usted la palabra por un turno inicial de 8 minutos. Bona vesprada, bueno, bon dia encara a tothom. Abans de començar aquesta compareixença vull fer una menció especial al grup parlamentari de Podem, que ha tingut la deferència de convidar a aquesta comissió una força política com Esquerra Unida del País Valencià, caracteritzada, entre altres coses, per la seva lluita en favor d'una democràcia plena al nostre país. Efectivament, Esquerra Unida és un moviment polític i social que ha reivindicat històricament, tant en el nivell autonòmic com en l'estatal, un canvi en el sistema electoral. El motiu no és un altre que la voluntat de comptar amb un marc institucional que garantisca la representativitat de la societat valenciana en el seu conjunt i que ho faci des de la seva diversitat i pluralitat. La vella teoria ja caduca de procurar governs estables mitjançant la sobrerepresentació dels grans partits es va trobar amb un qüestionament radical des del 15M i en la descomposició del bipartidisme que havia imperat a l'Estat en tots els seus nivells. A més, durant aquests 40 anys, ni tan sols un sistema electoral distorsionat ha sigut capaç d'acabar amb la pluralitat d'una societat que de totes és complexa i heterogènea, on un sector important de la mateixa aposta per opcions al marge dels dos partits del turnisme. La societat valenciana és, si cap, més plural que l'espanyola. Així es pot constatar en el fet que, tot i mantindre un llindar electoral del 5% autonòmic tremendament injust i arbitrari, en aquests corts hi han representades 5 forces polítiques, fent del valencià un sistema multipartidista propi del nostre territori. La governabilitat dins d'una societat plural, i la valenciana ho és, passa necessàriament per l'enteniment entre forces polítiques diferents, dins d'un marc de diàleg honest i amb l'objectiu compartit del bé comú. No podem continuar reduint la governabilitat de les institucions a la configuració artificial de grans majories absolutes que facin i desfacin per la seva única voluntat. I en aquest sentit, trobem, per exemple, el mantra que durant molt de temps ha repetit el Partit Popular, excepte, imaginem, en Catalunya i en Escòdia, de que governi la llista més votada. Un element alié al sistema parlamentari i, sobretot, contrari a la voluntat popular en tota la seva riquesa i els seus matisos. Però, a més, cal tindre sempre present que el qüestionament del conjunt del sistema polític afecta també a l'inexistència d'un model invers de participació. És a dir, la visió baix dalt que ha de tindre necessàriament una democràcia que té la ciutadania com a centre principal sobre el que pivota la resta del sistema. Si bé la política municipal ha avançat en aquest camí, cal assumir amb valentia la implementació de ferramentes i polítiques que fomenten la participació ciutadana a nivell autonòmic. Cada vegada és més palpable que la democràcia no pot esgotar-se amb l'exercici del vot i que la societat demanda vies d'expressió i decisió efectives. Valorem positivament les iniciatives realitzades pel Consell en matèria de rendició de comptes i transparència, dos elements que proporcionen informació a la ciutadania com a valor essencial en democràcia. Però cal anar més enllà i dotar a la societat d'elements que transformen la visió de subjecte polític passiu en un verdader subjecte actiu en la vida política valenciana. Entrant ja en matèria, des d'Esquerra Unida valorem positivament la proposta de reforma laboral presentada per el PSPB, Podem i Compromís, en tant que millora substancialment l'actual llei electoral valenciana en diferents aspectes. No obstant, també volíem manifestar una sèrie d'aportacions que creiem positives, tant per a l'actual proposta de reforma com per a un futur debat que afegisca qüestions més globals i profundes sobre un nou model de participació política valenciana. Així, Esquerra Unida aposta perquè la llei electoral valenciana siga en realitat una llei reguladora de la participació política, que continga elements que vagin més enllà del sufragi, con les iniciatives legislatives populars, els pressupostos participatius i els referèndums. Gran part d'aquestes propostes, que ara ja fem, ja van ser formulades durant la darrera legislatura pel grup parlamentari d'Esquerra Unida i algunes d'elles estan contemplades ja a la proposta que s'està debatent, cosa que ens alegra molt. Som també conscients de que alguns dels elements que volem introduir afecten a la legislació que necessita d'un altre tràmit propi al marge de l'actual, com ara l'Estatut d'Autonomia, o fins i tot amb competències d'altres institucions. Però entenem que cal obrir aquests debats per afrontar-los decididament en un futur, segurament ja durant la propera legislatura. I d'altra banda, fer servir la nostra conjuntura al govern de l'Estat per aprofitar les sinergies positives i ser capdavanters en debats que es beneficien als valencians i les valencianes, però també a la resta de la població espanyola. Així, Esquerra Unida ha defensat històricament, per convicció democràtica, la reducció de l'edat de votar als 16 anys,
en la mateixa línia que les Corts han promulgat en la llei de polítiques integrals de la joventut, i el sufragi actiu i passiu per a les persones nouvingudes. Igualment, en aquest cas, som sabedores que amb dues qüestions han de ser objecte de debat al si de la societat i legislades en altres institucions representatives. Tornant a la reforma laboral de caire autonòmic, el primer element a tenir en compte si volem un sistema electoral just i que des d'Esquerra Unida hem defensat sempre és la implementació de la circumscripció electoral autonòmica. Sabem, però, que ara per ara no és possible afrontar aquesta reforma, per la qual cosa, des de la nostra formació, apostem fermament per abordar la reforma estatutària pertinent en 2019 i no utilitzar aquesta qüestió com una simple excusa per a no recolzar el que avui sí és possible, perquè l'aprofundiment democràtic ha de restar al marge d'enquestes i de càlculs electorals. No obstant, hem de mostrar la nostra satisfacció per la inclusió d'aquells elements del sistema electoral que són substancialment millorats, com és la davallada de la barrera electoral de caràcter autonòmic, que passa del 5 al 3%, i que suposa una major representativitat de la voluntat popular expressada a les urnes, i l'utilització d'una fórmula electoral més proporcional que l'actual mètode d'Hondt. Una qüestió que volem subratllar és l'extensió de les incompatibilitats entre ells i les diputades de les Corts i altres administracions o nivells institucionals, que Esquerra Unida ha practicat sempre. Pel que fa a la configuració de les candidatures, entenem que la introducció de les llistes paritàries amb el mètode cremallera és un avanç a favor de la igualtat entre homes i dones respecte a la regulació actual, però el nostre parer no es deuria tancar la porta a anar més enllà, en el cas que vulguin superar-se el 50% en la representació de les dones. Aquest és el cas, per exemple, dels propis estatuts d'Esquerra Unida, que possibiliten la presència d'un 100% de dones en cada tram de dos en les seues llistes. En relació al vot preferencial, valorem de manera positiva la seva inclusió, tot i que des del nostre punt de vista caldria obrir la possibilitat de la candidatura conjunta poguera estar desbloquejada en el seu conjunt. Saludem també la inclusió d'elements que afecten a la igualtat entre els partits polítics, com molt significativament suposa l'enviament únic de propaganda electoral, encara que lamentem que la seva configuració no incloga el conjunt de les candidatures autonòmiques. Perdoneu, però és que això... Considerem positiu l'avanç que suposa la regulació de l'espai radiotelevisiu públic durant el procés electoral, principalment l'establiment d'un debat públic en horari de màxima audiència. Entenem la complicació que suposaria l'assistència del conjunt de candidatures efectives. Ens sembla una bona opció fer partíceps a les opcions polítiques que, titon no tenen representació a les Corts, hagin obtingut més del 3% dels vots a diferents processos electorals. D'altra banda, respecte a la distribució de temps en els mitjans de titularitat pública, l'abismal diferència efectiva que tindrà com a resultat la configuració proposada no és un bon camí cap a un model més plural. La diferència de 5 minuts que tindria cada candidatura sense representació a les Corts fins als 30 que podrien arribar a tindre alguns partits ens sembla un marge excessiu tratant-se d'un element fàcilment gestionable a la creació d'apunt. Un altre tema que pren més importància arran les constants sospites i fins i tot de sentències firmes és el finançament de les campanyes electorals dels partits polítics. Des d'Esquerra Unida volem plantejar dues qüestions, una de transparència i una altra de control, per combatre les bandes pràctiques i forçar els partits polítics a tindre uns comptes clars i lícits. En una part, creiem que les diferents candidatures han de publicar en tot moment els seus comptes per a l'accés ciutadà, a través d'un portal de transparència, on s'especifica el pressupost inicial, l'execució d'aquest pressupost i els comptes finals, que són els que legalment s'han d'integrar al Tribunal de Comptes. D'altra part, cal introduir les mesures oportunes per a garantir que els prestes concedits als partits polítics no s'utilitzen per eludir les disposicions sobre finançament. Tanmateix, cal aprovar clàusules de control i seguretat per evitar que les entitats bancàries i empreses utilitzin els seus préstecs i donacions com a elements de pressió i tràfic de favors, com prohibir l'exempció d'interessos o la rebaixa del deute. Això és que m'he passat? És que allí com ve la Diputació no tenim aquestes coses. En conclusió, pel que fa a l'actual reforma, entenem que és un punt de partida satisfactori que resol algunes qüestions d'urgència democràtica i d'eficiència del sistema. Si bé considerem que existeix un marge de millora que es proporcionaria un sistema electoral més just i democràtic, creiem que l'aprovació d'aquesta proposta és per ara essencial per garantir que les Corts a 2019 siguin un reflex més real de la societat valenciana. Gràcies.